Bon dia a tothom. Em toca un paper una mica difícil després d'una intervenció com la del Marco Marchionni, però què hi farem, són circumstàncies de la vida. A més, jo estava preparant el que jo avui volia dir. Quan ho estava preparant a casa, també m'estava plantejant què estava preparant, si havia de fer un apartat de conclusions, i encara no coneixia el contingut de la jornada pròpiament, doncs semblava una mica absurd preparar-ho. I finalment el que he fet és escriure el que em va sortir en aquest moment, i és el que us llegiré. Ho llegiré, entre altres coses, perquè així crec que m'acotaré molt més el temps i podrem anar doncs, per una cloenda més àgil. És una visió la que jo vull donar, o la que donaré, la que m'ha sortit. Podeu haver sigut un altre moment en què ha sortit una altra estructura d'una persona que porta molts anys a l'administració i que ho veu des d'una edat concreta i des d'una experiència també concreta i des d'un àmbit concret que és el de l'execució penal. Com han pogut observar o com heu pogut observar en aquesta sala, estem reunits en un auditori que té penjada en una de les parets laterals una immensa pintura de Ramon Martí i Alsina que representa una escena vinculada a una de les pitjors tragèdies, si no la pitjor, que ha viscut Girona al llarg dels seus més de 2.000 anys d'història. Una tragèdia que en molt pocs mesos va deixar reduïda la població de Girona a la meitat. Va ser el setge de 1809. Per cert, la pintura té un títol ben èpic, malgrat les conseqüències d'aquest desastre, el gran dia de Girona. Ara bé, en contrast amb aquest escenari que representa la pintura, jo crec poder afirmar amb seguretat que l'ampli grup de persones que ens hem reunit avui aquí creiem sòlidament, amb tots els dubtes que puguem tenir també a nivell personal i professional, en la cultura de la pau, entesa com una forma de viure i d'entendre la vida, una cultura basada en processos i actituds de diàleg, de respecte, de mediació. I tant és així que utilitzem aquestes actituds i aquests processos també com a eines professionals. I aquí obria un apartat, un breu apartat que deia, titulava Feina feta, més des de la meva òptica, de la perspectiva aquesta que us deia, feina feta que no acabada. Els que treballem en l'àmbit de la justícia penal treballem a partir de conflictes, conflictes que segurament han anat massa lluny fins a arribar a la justícia. Pretenem, com a resultat principal i final de la nostra intervenció, que els ciutadans condemnats no tornin a entrar mai més en aquest sistema, el sistema penal. És a dir, quantes menys persones hi entrin, millor. Això ho tenim clar. I penso que és una constatació que, a més, al llarg de la pràctica professional ens l'ha corroborada. Quantes menys persones entrin al sistema, millor. I des de fa pocs anys, molt pocs anys, ja parlo de 5-6 anys, per tant no podem parlar tampoc d'una tendència consolidada, constatem una certa davallada en el nombre de casos que ens arriben. No es tracta d'una davallada espectacular, però sí sostinguda i constatable. Si haig de ser sincer, no sabem ben bé quina n'és la causa i possiblement no n'hi hagi una de concreta, sinó moltes de parcials. Però estem gairebé convençuts, perquè ho hem parlat reiteradament amb els companys, que una d'elles prové de la pràctica que s'està consolidant en molts ajuntaments i institucions locals de les nostres comarques de formes alternatives de resolució de conflictes que eviten molt sovint haver d'arribar al circuit de la justícia penal. Una pràctica que busca restablir la pau social a través de la mediació i la reparació, amb una visió que transcendeix la identificació del conflicte amb l'individu particular per situar-lo en l'esfera de la comunitat. En qualsevol cas, el programa de suport a la prevenció de la delinqüència i a la mediació comunitària, que és el programa que ha generat la jornada d'avui, ha estat, des dels seus inicis, una aposta del Departament de Justícia i de les persones
que l'han gestionat i que també d'alguna manera hi hem col·laborat en aquesta direcció. De fet, també haig de dir que aquest programa és com tenir un enemic a casa. Ens treu la feina, o almenys això pretén, però també els haig de dir que és un enemic del qual ens sentim profundament orgullosos. I el segon apartat i últim, que és feina per fer, per continuar. En aquest punt voldria fer atenció a un fet del que no se'n parla gaire, però que tindrà, crec jo, força importància o molta importància. Em refereixo al relleu generacional massiu que està a punt d'iniciar-se a la Generalitat de Catalunya. I és que en els propers anys, no més enllà de 10 anys, s'haurà produït un relleu generacional massiu, no vull dir general, però de moltes i moltes persones que ara estem treballant-hi, ens haurem jubilat, en definitiva. I per tant, som molts. Jo, com passo revista comptant-me a mi, doncs veig molts i molts companys que estem de costat i que amb 5, 10 anys haurem deixat el nostre lloc de treball i per tant hi haurà una renovació, jo crec que massiva, entre altres coses perquè la Generalitat es va diguem, reconstituir als anys 80 i van entrar també massivament tot un grup de persones d'una edat mitjana, 25, 27, 28, 30 anys, han passat una colla d'anys i estem ja en una frontera, tots junts a més, propera a la jubilació. Això hauria, dic hauria, hauria de dir haurà, jo dic hauria, perquè aquestes coses després van com van, això hauria de suposar una injecció de dinamisme i de força renovada en tots els àmbits de l'execució penal, un dinamisme i una força que jo personalment, i ho dic amb tota sinceritat, ja he observat en tècnics d'entitats col·laboradores del tercer sector, que de ben segur també tindran un protagonisme creixent en la gestió de tots aquests serveis en el futur. En tot cas, sí que estic convençut que joventut, preparació i dinamisme no en faltarà als qui ens prenguin el relleu. És una bona imatge, la vida i la professió com una carrera de relleus. Arribes, prens el relleu a algú, corres tant com pots i lliures el relleu a algú altre que arriba. Nosaltres vàrem agafar el relleu en un lloc, és a dir, en un moment en què les actuacions anomenades de protecció i de reforma sobre menors estaven barrejades i sovint eren indestriables, en què la mediació i la reparació encara no tenien nom ni identitat, almenys en el nostre sistema, en què les garanties constitucionals i processals no estaven regulades, on les víctimes eren mers espectadors sense veu, on no disposaven d'instruments de valoració de la nostra intervenció. I quan donarem el relleu, ho farem en un lloc, en un moment, on els joves són tractats amb plenes garanties constitucionals, on la mediació i la reparació ja són majors d'edat, on ja ha nascut la justícia restaurativa, on la víctima té veu i és escoltada, on ja disposem d'alguns instruments de valoració de la nostra intervenció. I vaig acabant ja. Nosaltres, en el nostre tram de cursa, hem tingut un aliat extraordinari, i també ho dic amb absoluta sinceritat i reconeixement, que ens ha ajudat a formar-nos, que ens ha ajudat a reflexionar sobre la nostra activitat professional, que ha fomentat les investigacions específiques des del nostre àmbit, que ens ha connectat amb sectors especialitzats i universitaris, que ha impulsat i supervisat la implantació d'instruments de valoració i que és en aquests moments capdavanter en l'anomenada gestió del coneixement. Em refereixo al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que també és protagonista actiu en l'organització d'aquesta i altres jornades, i que ha estat d'alguna manera la nostra universitat particular, la Universitat del Departament de Justícia. Però a més del reconeixement a la feina feta des del centre, jo voldria destacar que aquest model d'interacció i col·laboració entre la pràctica i l'entorn acadèmic ha estat un model d'èxit al nostre departament. Certament, no totes les institucions poden tenir un centre d'estudis al seu abast, més aviat ben poques. Però sí que avui disposem d'eines molt potents per posar a l'abast de tothom el coneixement que des d'aquestes institucions es genera. Per exemple, aquesta jornada d'avui s'està retransmetent en directe via internet i quedarà gravada i arxivada per accés de lliure de qui ho desitgi a través del YouTube i de la pròpia web del centre d'estudis, on també hi ha un extensíssim repositori amb actes i jornades diverses que s'han organitzat els darrers anys. És, en definitiva, això que anomenem avui, fer ús de les noves tecnologies en totes les seves manifestacions i possibilitats,
i és que la cursa, que abans esmentava, continua. Gràcies. Company amic dels primers que vam arribar en aquesta casa, que ell feia referència abans, i dels que amb 5 o 10 anys o abans passarem estant a l'altra banda i de cara a la jubilació. Jo d'aquí 2 anys penso dedicar-me a jugar a la petanca i a cuidar dels meus nets. O sigui, us acompanyaré un parell de jornades més. Gràcies. Jo sempre començo donant les gràcies, i gràcies primer a Girona, amb totes les lletres i en majúscules. Sempre que venim aquí, els de Barcelona, ens sentim com a casa nostra. Sempre teniu aquesta calidesa, aquesta acollida, que és igual qui ens rebi, qui ens obri la porta. Ens sentim que parlem el mateix llenguatge, ens sentim com a casa. Gràcies a tots els que heu fet possible això, i pensant després per organitzar la desena jornada, a quin lloc ho podíem fer de centralitzar que ens sentíssim millor que Barcelona, doncs Girona, o sigui, això estava cantat. I també, per el que ja s'ha dit abans, perquè Girona sempre ha cregut en aquest projecte i és la demarcació que més municipis han participat en aquest programa de prevenció i mediació comunitària. Com que hem parlat del llibre, el Marco ha llegit un paràgraf del llibre, doncs també veig que aquí hi ha el Jaume del Campo, que és el que ha quedat que la tarda parlarien amb el Marco largo i tendido, el Jaume del Campo, que ha posat el marc teòric en el llibre de metodologies de suport a la prevenció, i també donar les gràcies a la Irene Palou i a l'Ariadna Sáez, que han estat dues becàries que han ajudat en l'elaboració de l'avaluació que surt a dins d'aquest llibre. El Pepe de Pena, que avui no ha pogut estar aquí perquè és un dels que ja s'ha jubilat, o sigui, estem tots a la frontera, i el Pepe avui no li ha estat possible venir, i sabeu que us té en gran estima. El Robert i l'Anna, per aquest llibre tan fantàstic. Sense ells, ell deia, no, és que nosaltres sols, sense la vostra complicitat, no haguéssim pogut tirar endavant. Però és veritat que sense ells, segurament, com a pal de paller, tampoc es hagués tirat aquest projecte endavant. Gràcies per la seva generositat. Aquest programa sempre ha estat i ha entrat dins del programa Compartim del Centre d'Estudis. Compartim, compartim coneixement, compartim maneres de fer, compartim tot. I ells ho han compartit tot i ho han plasmat en 2 llibres, primer amb un i ara amb un altre. Ells diuen eines, però com també ha dit l'Anna, són eines que ella no sap treballar i relacionar-se amb la gent sense afecte. Jo sempre dic, ja ho vaig dir l'altre dia, són eines que quan llegiu el llibre veureu que són eines que tenen ànima, tenen un valor afegit. Gràcies al Centre d'Estudis per suposar, quan parlem d'aquest programa, ja afegint a el que deia el Quim. Són 11 anys, quan un dia a la tarda, i el recordo perfectament, quan encara no existia el Robert i l'Anna ni el programa, sí que començava a iniciar-se el programa de gestió de començament de coneixement de Compartim. I aquell dia amb el Josep Font, llavors director general, el Jesús Martínez, que avui tampoc ha pogut estar aquí, i jo mateixa, vam començar a dibuixar què podia ser això, i després ja tornant jo cap al meu pupitre, per dir-ho d'alguna manera, ens vam asseure amb el Pepe de Pena i vam començar a escriure i a dibuixar quin seria això. Bé, doncs després d'aquests 10-11 anys de caminar, juntament amb l'Anna i el Robert, doncs aquí hi ha un recull. I deia la generositat, perquè tot el que s'ha treballat sense por i en total transparència, ells us ho presenten. Jo penso que és un llibre que els que treballeu directament a la comunitat, que esteu
a la comunitat. Hauria de ser el vostre llibre de capçalera, aquell que tothom té la tauleta de nit i diu, què faig en un cas així? És un llibre sumament pràctic, emmarcat, cosa difícil emmarcar en l'Anna i el Robert, però emmarcat per la part teòrica del Jaume del Campo. Des del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, una mica, bueno, les funcions bàsiques i obligatòries que tenim, doncs és la mediació i l'assessorament, tot en fase presentencial, treballem en presumptes. Però al pas dels anys i tot això, doncs són persones inquietes, no pas jo, que tinc l'honor de ser la cap, sinó tots plegats, que un empeny per aquí i l'altre per allà, i no només els de Barcelona, sinó Girona, Lleida i Tarragona, tots, doncs durant aquests anys hem volgut anar més enllà. I doncs hem fet des de fa 10 anys, 11, aquest programa, una aposta per la prevenció i la mediació comunitària de suport, no pas l'execució. També hem aplicat nous protocols als nous tipus de delictes, a les noves generacions. I ara és el moment, perquè això vam fer un full de ruta de 2010 i ara s'ha acabat aquest 2015 i ara estem fent propostes de cara a uns 3, 4, 5 anys que vindran, que ja ho acabaran els que ens agafaran el relleu. I amb això, doncs, clar, una màxima prioritat és justícia restaurativa, que a vosaltres us sona. No es pot parlar de comunitària sense justícia restaurativa o de justícia restaurativa sense pensar en la comunitat. També dins dels equips tècnics va començar l'any passat l'experiència pilot d'atenció a la víctima en total coordinació amb les oficines d'atenció a la víctima, però l'atenció a la víctima de menors delinqüents. També en l'àmbit de la prevenció ja estem actuant i actuarem a partir d'aquest any en dos programes de suport a les famílies. Un es diu el programa Límits, que ja està funcionant i ja ha estat avaluat i això, i ara començarem aquest any que ve el programa Vincles, que és un acompanyament a les famílies que es detecti que tenen algun factor de risc i les puguem acompanyar perquè tot això en la pròpia comunitat pugui ser això mentre no arriba el moment del judici, mentre nosaltres fem l'exploració i arriba el moment del judici. Bé, també hi ha projectes d'anar avaluant aquests programes i protocols d'intervenció i bueno, doncs no ens estem mai quiets. I sempre amb la idea, sí que han tingut de la idea de que no estem sols i que la justícia ha de ser l'última ràtio. No han de venir nosaltres a solucionar. Hi ha gent que diu, no, quan arriben a justícia juvenil, doncs ells amb la seva coordinació, no sé què, diu, ens va molt bé, perquè ens fan... Home, no cal que arribin a justícia juvenil, enteneu, si els de, que esteu a... si esteu a la comunitat, doncs hi poguéssiu intervenir, que és allà on es generen els conflictes. Voldria fer un apunt del llibre, que ja us he dit, però del contingut, a part del paràgraf que ha llegit en Marco, i jo us recomano la lectura i, com us he dit, el teniu ben present. Si entreu a la pàgina web veureu com el podeu obtenir, tant en PDF com en format llibre. Està en 3 idiomes. I si no trobeu la recepta exacta d'allò i així sempre podeu trucar al Robert i l'Anna. I si parlem de receptes i eines, també quan hi ha un té experiència, doncs, entre el que es dibuixa aquí i una mica agafant un ingredient d'aquí i d'allà, acaba de sortir la recepta pròpia que portarà la vostra senyal. Aquest llibre és jo entenc que és una perla preciosa, és útil, és pràctic, és emocionant, és complet, és profund i rigorós.
I ja per acabar, jo sempre acabo les jornades aquestes de comunitari, que hi ha gent de la comunitat, d'ajuntaments i que no treballen pas a l'administració com nosaltres ni al Departament de Justícia, que jo sempre us dic, tant de bo que ho ha dit el Quim, tant de bo un dia nosaltres ens quedéssim sense feina. Què voldria dir això? Que els conflictes es resolen a la comunitat i és allà que entenem on s'han de resoldre. Nosaltres estarem per donar-vos suport i pel que faci falta, nosaltres sempre estarem allà on buscarem la vida fent una altra cosa, però tant de bo haguéssim de tancar els equips de justícia juvenil i les coses es resolguessin, els conflictes es resolguessin a la comunitat. Una abraçada a tots i fins l'any que ve.